arribat a la casa on els somnis es fan realitat. Ja som aquí per ballar, cantar, jugar i compartir. L'alzina i el fullet us estan esperant. Som-hi tots! Ui, clar! Heu vingut a ser pirates? Qui creu que ha vingut a ser pirates? Que aixequi la mà i digui jo! Així doncs, bon dia a tothom! Bon dia! No ho sento, bon dia a tothom! Bon dia! En casos, capità Barroverda, i crec que heu rebut una carta amb el meu nom i alguns amb el de la princesa. Així que, un cop dit això, que sapigueu que som un munt de pirates i pirateses, que tenim un vaixell i moltes missions que complir, sisplau, que en un pirata part els altres fan silenci. Silenci? Atenció! Vols que em fiqui d'esquenes per parlar-te, xicot? Eo! Voleu que em fiqui d'esquenes per parlar-vos? Em podeu mirar? Doncs vinga, t'estic esperant. Te pots donar la volta, sisplau? Això és molt fàcil d'entendre, vale? Qui no vulgui que parlem a la cara quan ens parli, que continuï així. I així serà. Els qui no, benvinguts. I us presentaré, sí, la meva tripulació pirata. Vinga, nois, tots i totes de peu, sisplau, tots de peu. Sortim per la porta de l'himne princesa i el Nacho.
assegura que no era penal i es desfà la conversa igual que el sucre del tallant. Bon dia, ningú ha demanat però fa bon dia. Damunt els caps un sol ben insolent il·lumina descarregat tot l'espectacle de la gent. Peixatera, pren paciència amb la consol que remudant regala grans bafarades d'alcohol. I el padrí reposant, l'avi Josep no es deixa perdre cap detall i amb les pares pregunta quants dies més té de res. Yeah.
Bendita como tú eres, de la cabeza a los pies, me gusta que me enamore con tu boquita una y otra vez. Bendita como las flores, que se llevan mis dolores, me gusta, te digo, te bendigo, bendita tú eres. Me gusta perderme en tu mirada, cuando me besas como desespera. Bendigo.